Deixem enrere aquesta part dinàmica, anem a centrar en un estirament, Raya Asana, la postura real. Col·loques amb les cames juntes, peus junts, braços ben a prop del cos. Començarem estirant de baix a dalt per doblar-li un to a les cames, peus de taló, els dits dels peus cap a tu, nota com s'estira la part posterior de les cames. Mantens aquest to de cames, li sumes el to de la pelvis, pubis cap al melic, panxa cap a dins, lumbars que s'acosten al terra. Aquest to de cames i de pelvis, li sumes el to de braços i dorsals, passes els braços per davant cap enrere, mans a colzes oposats i intentes arrapar els braços al terra. Això donarà un to d'espatlles i de dorsals, i aquest to de peus, de cames, de pelvis, de dorsals, de braços. Li sumes el to de cervicals, la barbeta recollida, occipital que pressiona el terra. Cada inhalació, to de braços i de cames, to de cervicals, dorsals, cada exhalació, to de lumbars. Estàs a la posició, a la respiració i a l'estirament. A partir d'aquí, o bé mantens el to a l'inhalar o bé l'intensifiques. A l'exhalar és quan regules. La cara relaxada. Estàs a la posició, a la respiració, a l'estirament, a l'inhalar peus, cames, braços, cervicals, dorsals, a l'exhalar lumbars, pelvis. Tres respiracions més. I buidant desfàs, separes cames, braços, sospires. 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 Observa't. Observes.